La presidenta Francina Armengol demana al govern central més recursos per fer front als casos d'explotació sexual a menors. Davant les peticions de dimissions de l'oposició, Armengol considera que ara cal fer feina per resoldre un problema que és, diu, greu. El focus, assegurat, s'ha de posar en perseguir els abusadors. Hem de millorar els protocols d'actuació, hem d'augmentar els sistemes de prevenció i detecció, hem d'incrementar encara més la coordinació entre totes les entitats o institucions que gestionen les qüestions de menors i hem de reforçar l'actuació de la policia i de la fiscalia. Sens dubte, nosaltres demanarem més recursos a nivell de l'Estat, més recursos especialitzats en temes de menors, tant a fiscalia com a la policia.